Bueno, anem a veure qui vol jugar amb mi. Molt bé. Un francès, J2P. Vinga, sortirem de peu de rei. A veure què ens juga. Una Pirc. Vinga. Ocupem el centre. Bueno, aquesta ja no és tan Pirc. Bueno, seguim dominant el centre. A 6, aquest vol contraatacar per l'ala de dama i jugarem a 4 per evitar B5. Molt bé. I ara, com vol posar l'alfil en fianchetto, jugarem F3 per jugar posteriorment alfil E3 i ara intentarem atacar en dama D2 el possible enroc curt del negre. Vol fer un fianchetto, llavors estic bastant bé aquí, llavors em puc permetre enrocar llarg i intentar tirar els peons de l'ala de rei. Anem a veure què tal funciona aquesta cosa. Vinga, li tirem, a veure si té collons d'enrocar curt. Cavall 2. Què fem? Què fem? Traiem primer aquest cavall per assegurar el centre, el peó de 4 dama, aquest d'aquí, i a veure què fa, si es decideix si s'atreveix a enrocar o no. De moment té totes les peces a les 3 primeres fileres d'ell. Vinga, què? Va atacar el peu de dama, però que està defensat encara, no? Molt bé, aviam què podem fer aquí. Què podem fer? Vinga, pressionarem el punt E6 des de F, des de H3. Perquè si no enroca em pot bloquejar. Va, aquest per què li val, aquest cavall aquí? No sé per què li val. Aviam, què podem fer? No podem fer res. No pot entrar, no té res. Molt bé. Doncs pues escolta, li tirarem tot. Amenaço F5. A veure què fa. Perquè aquest cavall no té sentit. El meu peó de... Clar, ara la torre aquesta em queda una mica estranya aquí, eh? A veure què juguem. Jugaré torre F1. Si no enroca, jugaré torre H F1. I me l'emportaré aquí. B5. Bé, intenta obrir, no? M'és igual, no? Que faci el que vulgui. Vinga. A veure qui arriba primer a l'atac. Jo vaig ja, a la propera F5. I que faci el que vulgui. Va. A 4. Doncs ara sí que et trenco. És igual el que vulguis fer per aquí. Vinga. Et trenco jo primer. Ja tens el rei al mig, a veure què fas. E5. Aquest alfil ara no, l'alfil aquest no li jugarà. I aquest si obro la posició, si li tanco, el que ataca sóc jo i ell té tot bloquejat. Sí que... A veure què fa. Aviam, a veure què fa. Molt bé. Molt bé. Posaré el cavall aquí, intentant entrar per aquí. Vale? A veure, intentant entrar per H5.
i a l'alfil aquest li quedarà una mica tocadet. Una mica tocadet. Vinga. No en deixes, no? Doncs, escolta, eh, potser ara sí que em puc menjar aquest, Me'l menjo i després m'ho penso. Ara tinc un peda més. A veure què fas. Esperant, a veure. Ah, és una partida, ja veieu. No sé si era 10 o 15 minuts, ara no recordo. Però vaja. Em sembla que li faré cavall H5, per si me'l canvia amb el rei seu al mig intentarà obrir línies. Eh? Si pren el peó G... Hombre, un sacrifici. Un sacrifici. I si me'l menjo, què passa? Si me'l menjo, què passa? A veure, jo me'l menjo i després amenaço F6. Molt bé. Aviam. Si ara jugo cavall H5 o cavall D4. Les dues amenaçant el mateix, no? Cavall H5 m'agrada més. Aviam. Evidentment, si juga l'alfil a F6, el puc canviar. Hòstia, se m'ha enrocat. Pues aquí hem d'obrir línies. Primer elimino aquest alfil. Prenc de rei i jo prenc aquí. D'acord? I ara a veure què fa. Perquè també amenaço moltes coses, Bueno, aviam què puc fer aquí. Si peó pren, no pot prendre la torre, ha de marxar amb el rei i li tiraré l'altre peó. D'acord. I tiro l'altre i que vagi jugant. Cavall aquí intentant bloquejar, però si canvio què passa? Centralitzaré la dama a D4 i amenaçaré mat a G7. Tindrà de defensar. Val? I llavors em menjaré el peu de F4. Veieu? Dama D4, amenaço mat. Escac i mat a G7. La veritat és que la meva posició penso que és guanyadora. Molt bé, dama pren, però això m'obre a mi la columna, no? M'obre la columna aquesta i segueixo amenaçant. Val. Llavors prendrà el peó allà. Aviam, com ho fem, això? Bueno, tranquil·lament podem fer aquesta, perquè la posició està guanyada. Tenim una peça de més. És l'única que tenia per defensar el mat. Amb aquesta l'obligo a canviar peces. I, bueno, ja és pur tràmit. La resta és pur tràmit. El J2P de França. El jugador francès que, bueno, es continua resistint, no?
Molt bé, pues tu sabràs el que fas. Què fem? Aviam. Mm, ocupem la columna, d'acord? Ocupem la columna primer? Vinga, ocupem la columna primer. Amenaço torre G7, escac mat. Si torre 1, l'única defensa que té és defensar amb la torre. Llavors em puc seguir... Em puc menjar el peó de C7 i amenaçant entrar en torre per D6 també. Buah, una barbaritat. Vinga, segueix pensant el francès. Té una peça de menys i el rei en pilotes. Home, aquesta... Què vols, guanyar un peó? A costa de què? A costa de la teva vida? Molt bé, a veure què podem fer. Li canviem? Vinga, li canviem. Pren de rei. I què podem fer aquí? Què podem fer? Obrim... Mira, li obrirem la columna aquesta. Ja que té el rei allà, canviarem torres. Me'n vaig del fil. No tinc pressa, per menjar-me el peó de C2, de C7, perdó. Ah, l'ha de defensar. Molt bé. Molt bé. Vinga, doncs, pues... Et defensem aquí. Vinga. I ara t'amenaço canviar una torre i menjar-me el peó de C7. D'acord? Molt bé. Aquí et dono un doble. No sé si t'has donat compte. Li donem un doble i té de fer torre C7 per defensar l'alfil, perquè si no li guanyaré la qualitat. I a més, estic amenaçant cavall per F7 també guanyant l'altra qualitat. D'acord? Ara ja sí que hauria d'abandonar, però vaja, si en segueix és el seu problema. Ai, Déu meu, senyor. Déu meu, senyor. Li dono un escac? Un escac? I mat, Heu vist quin escaquinat més maco? Molt bé. Doncs el J2P de França ha sigut un digne rival. Vinga.